Ara mateix hi ha una treva en la guerra comercial entre els Estats Units i la Xina. Els arancels s'han reduït temporalment, però l'equilibri és fràgil. I val la pena preguntar-nos què passaria si els arancels es tornen a imposar a més del 100% i quin impacte tindrien en la transició energètica. Trump ha amenaçat d'imposar arancels molt alts a productes xinesos i a qualsevol país que els importi. La Xina és la principal productora de la tecnologia necessària per fer la transició energètica. Plaques solars, aerogeneradors, bateries... Si s'hi acaben imposant els arancels, serà molt més car importar-los i això afecta directament la capacitat de molts països per avançar cap a un model energètic més net. Els Estats Units hauran de decidir si estan disposats a pagar més per aquestes tecnologies o si aposten per continuar dependent dels combustibles fòssils. I la resta del món haurà de triar. O paguen aquest sobrecost o frenen la transició energètica amb tot el que això implica per al clima i per a la justícia social. Mentrestant, Europa no sap ben bé quin és el seu paper. Sembla que ha intentat apostar per les renovables, però la guerra a Ucrània i les pressions econòmiques l'han fet tornar a prioritzar la seguretat energètica i la competitivitat empresarial. Tot plegat mostra que, sota discursos de llibertat o sobirania, el que hi ha és una lluita pel control de recursos i poder econòmic. Davant d'això, la xarxa per la sobirania energètica defensa una altra via, que siguin les comunitats qui decideixen com volen produir i consumir l'energia, amb renovables, de forma local i amb control públic. És una aposta pel bé comú, no pel lucre d'uns pocs.